Hola, soc la Clara Massons i avui m'han preguntat el següent. Consells per fer la llista de la compra ràpid. A veure, l'error típic és obrir la nevera i mirar què falta i marxar al súper. El que és millor, en realitat, és anar apuntant en una pissarra de la cuina, o que pot estar a la nevera mateix, els aliments a mesura que es van acabant. I així la llista de la compra es fa sola. I després, l'altre consell és intentar fer la compra un o dos cops per setmana, per evitar temps de desplaçament i d'estar en el súper més temps del necessari. Així estalviem temps. L'altra pregunta, com guardo les bosses de plàstic? A veure, les guardarem plegadetes, d'acord? Les plegarem en vertical i anirem fent trianglets. El que hem de controlar és quantes bosses tenim, perquè en tenim moltíssimes i no cal tenir-ne tantes. I sempre és millor fer servir bosses de tela, pel planeta i perquè duren més. Tercera pregunta, hi ha alguna manera d'endreçar la nevera? Sí, l'hem d'endreçar com un armari més. Cada aliment ha de tenir el seu lloc. No posarem les coses al primer lloc on les trobem. Els aliments que s'estan a punt de fer malbé els hem de posar més endavant. I després, el que també és una bona idea és fer servir safates de plàstic transparents perquè es vegi més organitzada. Però recordem, fruites amb fruites, verdures amb verdures, embotit amb embotit, tàpers amb tàpers. D'acord? Molt bé, moltes gràcies.